estaven tot xup, el pobre no parava de plorar, i ella, tranquil, tranquil, carinyet, que no passa res, mirava, ja no hi havia ningú, i el xiquet plorava i plorava, i ella es va llevar la jaqueta, i el va tapar com va poder, i va llevar la manteta, que estava tot xup, i el xiquet, a poc, imagines? Jo com li dic a la mare que ha baixat la foto, i que puja un xiquet, saps? I ella se'l mirava, i el xiquet ja, tranquil, tranquil, carinyet, que no passa res, ja veuràs, ja veuràs. Sense saber molt bé què fer en ell. I se'l mira i fa, que bonico, perquè tan xicotella anava callant, tranquil·let, tindria, no sé, no arribava un any, era molt xicotet. Però mira, per al xicotet que era, una carn rosadeta, estava groset, ja estava tranquil. Ai, que graciós. Sí que es va riure un poquet perquè estava més tranquil i en riure un poquet de mira, si té dentetes, una denteta tenia més bona. No, una denteta no, dos. Que bonico, dos dentetes. I en aquest moment el xiquet diu, i que això és també. Un susto es va pegar la pobretoneta que va soltar el xiquet, saps?